Bueno, només això per recordar el programa com va. Les erupcions màgiques que després de la inauguració magistral de la Sergio Benomonte, teniu unes cartes, no les perdeu, val? Perquè ajudaran una mica a la dinàmica d'aquest moment. Val? Com ja sabeu, en les erupcions màgiques veureu unes quantes, durant més o menys 8 minuts que les una d'elles. Després anem a l'esmorzar, els vins, que les aules tenen nom de volcans, perquè això es tracta aquesta jornada. Després vindrà una fantàstica enodor a l'UAR. I després del dinar, un cafè màgic, esperem que hi hagi força participació i que ens activem allà també i que ens convertim tots en grans magmàtics. I els pirotallers, que són una trobada amb els amb les erupcions màgiques que hi ha al principi de la festa. I per últim ja he tancat amb una magnífica, magistral i magníssima emoció del Mag Estigma. I us deixo d'aquesta jornada hi hagi molt més candidats i candidates a
suspendre els alumnes i anar a jornades temàtiques, problemes de Calgut, i aprendrem també en aquesta feina de difusió i de fer màgia i matemàtiques. Jo us explicaré una mica quatre conceptes que sortiran durant tota la jornada i com portar un efecte de màgia a l'aula. Serà una cosa molt pràctica, molt pràctica. I si us puc donar alguns consells de com portar aquestes coses a l'aula, doncs també segurament us aniria, espero, us vagi molt i molt. I res, què millor que començar la jornada de màgia de màgies amb màgia, sí o no? Sí. Molt bé, crec que teniu totes i tots una carta. Vale. La carta té una funció molt específica, és que, com que sempre ens costa molt trobar voluntaris i voluntàries, hem tirat pel dret i tirem una carta. Llavors, després tindran les il·lusions màgiques, que són petits efectes de màgia que faran, i també farem el mateix mecanisme per poder anar ampliant-les. No sé si sabeu, si no ho dic jo, que els mags tenim sempre una carta favorita, sempre. Però és molt curiós perquè tu no tries la carta. La carta et tria tu. I jo, el primer fet de màgia que vaig fer o vaig intentar pensar era amb una carta. I no sé per què aquesta carta la tinc i sempre que em pregunten per una carta dic aquesta. Llavors, la meva carta és el 4 de diamants. Qui té el 4 de diamants? O de rombos? Molt bé! Podeu sortir una de les dues, sisplau? Jo em dic que no t'ha fet il·lusió. Encantat d'una, jo sóc del centre. Què tal? Mira, m'ajudaràs en un efecte de màgia. Vale? T'explico, tu deixes la baralla, oi? Per cert, he agafat aquesta gran, es veu bé? Si no, més o menys. Perdó. Mira, t'explico una cosa, Bruna. Resulta que les cartes dels mags, a vegades, deixem triar una carta i després les brillem. Bé, és el típic efecte de màgia, no? Però hi ha moltes vegades que no és el mag el que fa la màgia, sinó que és la baralla la que és capaç d'esbrinar la carta. Però això és perquè tenim certa connexió amb la baralla. La fem servir tant que ja ens coneix. D'acord? I llavors és molt fàcil per nosaltres endevinar una carta. Perquè, clar, només hem d'escoltar la baralla. Sí? Anem a fer una cosa, d'acord? Jo et donaré unes quantes cartes, d'acord? Mira, agafa. Aquestes, fem aquestes, d'acord? Amb unes poques cartes. Vull que les agafis, les barregis bé. Mira que no hi hagi cap comodí, perquè si no em posarà. Sí? Està tot bé? Barreja. I fem tres piles. A repartir així, en tres piles. Aquí mateix, sí, aquí la mà, veus? Molt bé, crec que. Ja n'hi ha. I ara vull que triïs una de les piles, la que tu vulguis. Aquesta, barreja bé. I ara vull que miris i recordis l'última carta. Mira-la i recorda-la molt bé perquè tu, i només tu, en tot el món mundial, seràs la que sàpiga quina carta és. No se't pot oblidar perquè si no això se'n va al mateix. Ho sabeu, oi? Mira l'última. L'última, la que es veu. La mires tu, només tu. La recordes bé? La tens? Et deixo un moment perquè la pensis bé. Torna-la a mirar, sisplau. La coneixes? Sí? Molt bé. I deixes el paquet en un dels altres, el que tu vulguis. Molt bé. I agafes tot això i ho poses un altre. Perfecte. Llavors, ara mateix hi ha una carta que és molt especial, que és la que tu tens. Jo t'he dit que és fàcil endevinar per mi la carta, perquè aquesta baralla m'ho coneix a mi, i jo ja conec la baralla. Però fem una cosa, a tu no et coneix la baralla. Llavors, el que farem és dir-li coses a la baralla perquè et conegui i així la baralla pugui endevinar la teva carta. Guai o no? Mira, ja t'explico com li diem coses. Per exemple, si hem de dir una carta a la baralla, hem de lletrejar, diu en català, ho vaig buscar, lletrejar. Llavors, per exemple, no sé, que no sé si és,
per exemple, és el 4 de trepos. O sigui, hi ha 4 i hem de fer frejats. 4. Q, U, A, D, R, E. 4. I la resta a sota. Està clar? 4. Da, D, A, Da. Hem dit trepos? Per exemple, eh? 3, R, E, E, 3, D, O, U, S. 5. Està clar? Així li diuen coses a la baralla. Però tracta de conèixer. Llavors, per exemple, com et deies? Bruna. Doncs mira, agafa. Bruna. Doncs digue-li, digue-li Bruna. Molt bé, i el resta sobre. Només et coneix una mica més. La primària o la secundària? Secundària, doncs digue-li, digue-li. Secundària, secundària, li has de dir coses. Molt bé, perfecte. Secundària. Què més coses li podríem dir? No sé, per exemple... Quin dia de la setmana t'agrada, per dir-ho? Diumenge t'agrada. Doncs va, digue-li, digue-li. Digue-li, digue-li. Diumenge. Fantàstic. Ja et va conèixer la manera. Ho notes o no? Clar. Més coses, no sé, t'agrada el gelat? I quin gust t'agrada, per exemple? Xocolata, però digue-li, digue-li. Clàssic, xocolata. Xocolata. El que és igual. No t'agrada un altre gust? Quin? Maduixa, doncs digue-li, digue-li que també t'agrada la maduixa. Tu digue-li coses a la baralla. Fantàstic. Més coses, no sé, el teu horòscop, per exemple, quin és? No sé si creus o no, però és igual. Sagitari, li vols dir? Vinga, si no li vols dir no, eh? Perfecte, perfecte. Sagitari. Ara ja, jo crec que la baralla es coneix, sí? Una cosa, tu ets més de, no sé, de viatjar, de ciutat, de platja, de muntanya? De platja, li vols dir? Doncs digue-li, digue-li que és la platja. Tu mateixa. Sí? Ara ja sí, no? Una cosa, Bruna, amb tota sinceritat. Tu creus que això funciona? No. Sí, sí. Doncs digue-li que sí, digue-li que sí. Digue-li que sí. Perfecte. Ara estem com a junts. Molt bé. Anem a fer una cosa. Ja has dit moltes coses, però no li has dit quina és la teva carta. Eh, no? No, no li has dit encara. No li has dit, ja has mirat, però no li has dit quina és la teva carta. Correcte? Li hem de dir quina és la teva carta. Vale? Molt bé. Doncs li diem, hi ha un número de i pal. D'acord? Quin era el número? Ah, era... Ah, que era el 5 de 3. El 4, eh? Sí. Bueno, doncs anem a fer una cosa. Digue'm una altra cosa. Perquè l'he dit jo, però tu no. En sèrio l'han dit, eh? Això no m'agrada. 4? 4? Ara té. I treus. Això. Bruna. Tu saps on està la teva carta ara mateix? És impossible. Però la baralla et coneix. I només li hem de dir la paraula màgica. Saps quina és la paraula màgica en aquesta jornada? Com es diu la jornada? Magma. Li diem? M, i ara és l'última, M, A. Sí? G, mag, M. Ma, aquesta és la que fa, oi que sí? Aquesta és el magma. T'ho deixo per tu. Quina era la teva carta, sí? El 4, que l'has dit, t'ho juro de la boca, no sabia què. Et coneix la baralla? Llavors, és molt probable que això sí. Magnífic, sí o no? Molt bé, us ha agradat? Sí.
Molt bé, fixeu-vos. He començat amb un efecte de màgia. Us ha agradat? L'impacte màgic és guapo, perquè és una cosa molt potent, molt impossible. No sé si sabeu per on va. Podeu anar pensant, perquè evidentment són matemàtiques. Jo no he fet absolutament res, d'acord? I funciona gràcies a les matemàtiques. Llavors, la idea és, tenim això que és una erupció, com dèiem, és una erupció d'aquest recurs, i anem a veure com es pot portar l'aula, per això hem de tenir en compte diverses coses. Ho he fet de primeres perquè així aniré explicant en referència al que heu vist aquí. I anirem esbrinant tot el que ha passat, per què això funciona, per què funciona tan bé, etcètera, etcètera. D'acord? Mireu, el que vull dir és unes coses generals de què aporta la màgia a l'aula. Què aporta aquest recurs? Una pregunta que a més els periodistes sempre ens fan, els que fem coses una mica diferents. Jo crec que aquestes quatre coses per mi són bàsiques. Primer és que fa sentir els conceptes matemàtics. És a dir, fem una evidència. I això és important. Sabeu que quan es fan les coses vivencialment, es queden l'aprenentatge molt més profund i molt més convincent. D'acord? Després, veiem les matemàtiques en un ambient completament diferent. Evidentment, les matemàtiques estan a tot arreu, ho sabem, sempre ho diguem en moltes disciplines, en molts exemples de la vida quotidiana, i aquest és un exemple molt bo per portar a l'aula perquè als alumnes la màgia li agrada, a tothom li agrada, pràcticament. I és un ambient que, a priori, no s'espera que apareguin matemàtiques aquí. I és molt interessant, aquest concepte. Després, evidentment, desperta la curiositat. Esteu desitjant que us expliqui com funciona això, oi? Sí? Totes i tots. Si algú que no, és que no és cap l'alumnat adequat. D'acord? L'alumnat, la immensa majoria, també aquest neguit. És una cosa innata en l'ésser humà. D'acord? El voler saber una cosa que desconeixes i que, a més, t'ha sobtat. I que sembla impossible. Perquè això que ha passat sembla impossible. D'acord? Després, i per últim, genera emocions. Amb l'entorn sempre diem emocions matemàtiques. No només emocions, hem de fer generar emocions matemàtiques. I el fet de descobrir i veure com funciona, i la matemàtica que hi ha dins, és un oh, ah, quina meravella. I aquesta emoció és matemàtica. I és, hem resolt un repte matemàtic. I això és important també per posar-lo a l'aula. Molt bé, mireu. Deia dues referències, deia el Martin Gardner, me'n foto perquè no llegeixo bé des d'aquí, ho vindré d'edat. El mejor método para mantener despierto a un estudiante es seguramente proponerle un juego matemático intrigante, un pasatiempo, un truco mágico, una broma, una paradoja, un modelo, un trabalenguas o cualquiera de esas mil cosas que los profesores aburridos suelen rehuir porque piensan que son frívolas. Pues exactamente eso. ¿Vale? Después tiene aquí una altra cita de una persona que tenim per aquí en el públic, que es el Fernando Blasco, que diu, como elemento didáctico, la matemàtica es interesante, puesto que permite preguntar el porqué d'alguns resultats. És exactament el que fa la matemàtica. D'acord? Molt bé, doncs mireu, jo analitzant una mica el recurs a l'aula, m'atreveria a dir que hem de tenir en compte aquests quatre vèrtexs d'aquest tetraedre, que a més té forma de volcà, com veieu. No arrodonit, no és un cor exactament, vale? Però amb una mica d'imaginació, és un volcà del Minecraft. Llavors està. Vale? Total, jo posaria que hem de tenir en compte, si voleu posar aquest recurs a l'aula, aquestes quatre coses que ara desgranaré una miqueta. Ha d'haver un efecte de màgia. Fixeu-vos que sempre dic efecte. Intento evitar la paraula truc. I aquí soc de la filosofia del meu mestre de màgia, que va ser el David Pereres, i el Juan Tamariz, que segurament el coneixeu. Que deia que la paraula truc sempre implica trampa, engany, i és connotació negativa. A mi no m'agrada dir-li truc a un efecte de màgia. M'estimo més dir-li efecte, joc, una màgia, senzillament, d'acord? El truc és una paraula, no sé, que per mi té connotacions més negatives, d'acord? De fet, a la màgia passa una cosa molt curiosa. La màgia és l'única cosa que, si no enganyes el públic se sent enganyat. Sí o no? Sí o no? És una cosa molt curiosa. Vale, després, a part de l'efecte, hem de muntar espectacle. Hem de tenir en compte la part d'espectacle. Després, la part de comunicació és importantíssima. I per últim, evidentment, si l'hem de portar a l'aula, hem de tenir contingut matemàtic. D'acord? Hem d'ensenyar matemàtiques. L'objectiu final d'aquest recurs, com qualsevol altre, aplicat a l'aula, és ensenyar matemàtiques. I ho hem de tenir clar. Ho dic perquè segurament és un dels riscos que pot córrer aquest tipus de recursos a l'aula.
Molt bé, anem a desgranar una miqueta. Afecte. Què parlem d'efecte? Què hem de tenir en compte per triar un bon efecte de màgia? Doncs mireu, jo les característiques que us diria com a recurs d'aula, sempre parlant amb l'objectiu d'ensenyar matemàtiques. Sobretot, perquè no som experts, que tingui poca manipulació. Quan diem poca manipulació és poca tècnica màgica. A veure, us podeu endinsar al món de la màgia, si després us ve de gust, però la primera, jo us aconsellaria que sigui una cosa amb poca manipulació. Per exemple, què hem fet aquí? Doncs senzillament el que ha fet la Bruna és passar cartes. S'ho sap fer tothom. No es necessita cap mena de manipulació, res de fet. Vale? No hem de fer cap cosa estranya. És interessant. Després, que el material sigui assequible. Les cartes, el que de la màgia és que el material que fem servir és low cost, molt low cost. Amb cartes es pot fer molta cosa. Si no, amb cordes, o a vegades amb paper, coses de joguetera, ja ho veureu en les properes funcions màgiques, que el material és molt assequible. Després, intenteu que la matemàtica que hi hagi implicada sigui del nivell adient. Ho dic perquè pot ser que us agradi un efecte de màgia molt, però la matemàtica que hi hagi o l'explicació matemàtica no sigui del nivell adequat. D'acord? Hi ha efectes de màgia basats en principis matemàtics que tenen un alt contingut, per exemple, teoria de grups, m'he trobat que ens surt un efecte de màgia que està basat en teoria de grups, que diu, home, això per l'aula és difícil segurament d'aplicar. Després, que tingui un bon impacte màgic, d'acord? Per exemple, aquest, a nivell de màgia, l'impacte que ha tingut està bé, és guapo, és ostres, no? Sobta molt, d'acord? Doncs busqueu sempre que tingui aquest impacte màgic. Òbviament que estigui d'acord amb la teva personalitat, és a dir, que no sigui una cosa molt aliena a tu, que sigui una cosa que vagi d'una altra cosa. Després, important, no fallar. Hem d'assajar molt. Per el que he dit, la màgia, si no enganyes el públic se sent enganyat. Llavors, ha de sortir el truc de màgia, l'efecte de màgia, ha de sortir. Llavors, s'ha d'assajar, vale? Perquè si no, a vegades, si falla, et quedes una mica així, no? I després, un petit tip, un petit consell és poseu-vos-ho fàcil. És a dir, si tinc 5 efectes de màgia, agafa, si has de fer bé, el més fàcil que tinc. El que segur que sortirà sí o sí. D'acord? Que són petites coses que hem de tenir efecte. On busco efectes de matemàgia? Doncs us he portat, tota aquesta presentació la tindreu disponible, per qual cosa no patiu. Jo crec que per endinsar-se en aquest món, teniu aquí el de màgia matemàtica, del Miquel Capó, que és un molt bon llibre, molt didàctic, vale? És català, el Miquel. Després, el de 100 jocs automàtics de matemàtica, del Miquel Ramírez, vale? Que és valencià, que volia venir a la jornada, però final no ha pogut venir. Després, us recomano, sobretot, per primària, Educando con Magia, amb el Xuxo Ruiz. Aquest per primària és ideal, d'acord? I després, òbviament, el meu llibre de capçalera, que és el Matemàgia, del Fernando Drasco, d'acord? Que el tenim per aquí i podreu parlar d'ell personalment. Després, això a nivell de llibres. A nivell de... Si busqueu a la web, doncs jo us recomanaria el Rincón Matemàgico de Tribur Lamat, que ho fa el Pedro Alegría ja fa molts anys i tenim molts efectes de màgia. Quan dic molts, dic segurament més d'un centenar, d'acord? De tots els nivells i de totes les categories. Després, els amics del Divermates també tenen un blog especialitzat en matemàgia i sempre fan coses superxules i amb materials fabulosos i amb un disseny maquíssim. I després, sense voler ser molt prepotent o el que sigui, el meu blog de Matemàtiques i Màgia, que jo vaig recollint també molts, aquí teniu 60-70 posts també de màgia matemàtica a explicar, d'acord? Amb diferents tipus. Ok? Això respecte a l'efecte. Tenim-lo clar. Després, el tema d'espectacle. És important perquè la màgia és un art teatral. D'acord? És a dir, l'objectiu de la màgia és entretenir, il·lusionar. No pot ser una cosa que presentem l'efecte de manera absurda i la gent no s'enganxi. Llavors, hem de pensar sempre que està dins el lloc de l'art teatral. D'acord? Llavors, important, això, el tema del guió. És important fer-se un guió. Per exemple, el guió que jo m'he fet és, evidentment, que tenim connexió amb la Braia, la Braia em coneix, perquè això justifica les accions que vindran a posteriori. S'entén la idea? Sempre intenteu buscar un guió que enganxi.
A mi els efectes que diu, mira, posa cartes aquí, ara fes això. Això de donar instruccions sense volta ni solta, no acaba de ser un bon espectacle. Vale? Bé, després, hem d'intentar, si tenim un espectador, fer entrar l'espectador. Vigileu molt en el tracte amb l'espectador. Per exemple, hi ha mans que fan servir la broma, l'humor, que està molt bé, és un recurs, però a vegades s'usa molt de ficar-se amb l'espectador. A mi particularment no m'agrada, si parlem amb alumnes, podem córrer el risc d'un alumne si ens fiquem una mica bé, això pot ser una mica perillós, llavors sempre amb respecte amb l'espectador, sense que se senti, pues, això, incòmode, per dir-ho d'una manera, d'acord? Espero, Bruna, que no t'hagi sentit incòmode en cap moment, d'acord? Vale. I després també crear un personatge, fer teatre, el que hem dit, i per últim, un tòpic, però és imprescindible, i és intenta ser tu mateix. Ho dic per què? Si intentem copiar un altre, sortirà fals. La cosa, i més perquè no som professionals del teatre. Llavors, serà fals. Jo us aconsello que el guió sempre tingui a veure amb una cosa personal. I així no falleu mai. Alguna anècdota personal que sigui verídica, alguna cosa d'experiència personal, alguna cosa que hagis d'explicar a través de l'efecte de màgia, que sigueu vosaltres. Vale? Si no sou de fer poesia, no feu cosa. Si no sou de fer humor, no feu humor. Si sou de fer música, pues, podeu provar amb alguna coseta amb la música, que sempre va molt bé. Molt bé, això com a petits consells per portar l'efecte de màgia a l'aula. Després del tema hem dit efecte, espectacle, el tema de la comunicació és importantíssim. Llavors, el meu referent de comunicació és la Font de Marif, amb aquest magnífic llibre que es diu Los cinco puntos mágicos, que són consells absolutament pràctics i que no només per fer màgia, sinó per fer classe o per fer alguna ponència en general us anirà fantàstic. Mireu, els cinc punts màgics que marca Tamarit, que hem de tenir en compte sempre i present, són la mirada, fixeu-vos, no els ulls, no la vista, la mirada, que és diferent, d'acord? Després, la veu, les mans, el cos i els peus. Aquests cinc punts, a tenir-lo clar. Vaig molt ràpid perquè tinc poc temps. Coses a tenir en compte de la mirada. Quan parleu en públic, sigui en una classe amb els alumnes o sigui en un auditori, ell marca alguns consells. Per exemple, hem de mirar tots els espectadors, més o menys, fer un barril, que se'n diu. Després, és molt interessant mirar al fons, mirar aquí, i imaginar-te que estàs llançant fils, que llances com fils imaginaris a la gent, vale? Intentar mirar-li aquí, entremig de les celles. D'acord? És agressiu a vegades mirar directament molt fixament als ulls. Llavors, si mires més o menys pel mig, vas llançant com fils imaginaris, és una tècnica que va molt bé. Vale? Després, el tema de la veu. Res que no sapiguem perquè la veu la fem servir a diari tots nosaltres. Però a vegades fem coses que no ens adonem. Per exemple, suposo que us ha passat, i a mi també, òbviament, que ens girem, mirem cap a la pissarra i seguim parlant. Vale? Això interromp una mica la comunicació, perquè evidentment estic projectant la veu cap a l'altra banda. Llavors, deve ser audible, intenteu que no sigui metàl·lica, com aquesta, del micro, sempre que es pugui parlar sense micro va molt millor, d'acord? Després, pronunciació molt clara, la claredat, el tema de parlar a poc, perquè hem de pensar una cosa, quan estàs donant, sobretot, els efectes de matemàgia el que tenen és que has de donar instruccions, en general. Quan dones instruccions has de pensar que tu ja les has fet i ja saps el que vindrà, però l'altra persona no. I és la primera vegada que sentirà aquestes instruccions. Llavors, hem de parlar molt a poc. Les instruccions molt clares. D'acord? Perquè si d'aquesta manera la persona té temps a escoltar-te, a pensar el que has dit i a fer. D'acord? Ho dic perquè si no, és fàcil que s'equivoqui. És fàcil que s'equivoqui i llavors te la lien. D'acord? Molt bé. Després, parlar, doncs això. Una de les coses que diu el Tamarit és que el gran enemic de la veu és la monotonia. Això ho sabem. Tots hem anat a alguna ponència, a alguna xerrada, que... I tu fas... Sí, és com una nana.
No, sisplau. Ni anar a Monòton, ni tampoc anar a Faenola. Allò com si fos el Telecinco, no? No cal. No cal. Anem molt gran i en alguns moments, per cridar l'atenció, sí que podem aixecar la veu. D'acord? Aquests són petits truquets per poder modular la veu i que no sigui una cosa absolutament lluny. Vale? Molt bé, això respecte a la comunicació. Les mans, important, que jo no ho sabia fins que ho vaig llegir. És curiós que Juan sempre diu molt de les mans com si estiguessis en una piscina. Vale? Sí, intenta evitar les línies rectes, que és una cosa que no m'havia plantejat mai, però és veritat, si les línies rectes, si vols anar d'aquí, aquí, en línia recta és molt més agressiu que fer un arc, ho veieu? O quan convides a una persona, d'acord? En comptes de tu, intentar evitar les línies rectes, vale? Llavors, moure's moviments amples, les mans, quan fas màgia, haurien d'estar el més obert possible, d'acord? Perquè clar, si estàs amb les mans així, sembla que estàs amagant coses, no? Doncs sempre intentar que les mans estiguin no rígides, sinó una cosa molt suau. És com una dansa, és com estar a la piscina. I això per la comunicació és ideal. Jo dic perquè les mans les fem servir moltíssims, tots quan parlem. Molt bé. I per últim, el tema del cos i els peus que van una mica lluny. El cos comunica. Si hem de seure o hem d'estar drets, doncs la posició que agafis diu molt del que està passant. També ho podem fer servir, és a dir, si volem, no sé, semblar que estem preocupats, doncs home, una posició de preocupació, o quan fas una broma i fas una cosa així, o sembla que estiguis una mica bonic, a vegades, no sé, hi ha gent que comença a passar cartes, allò del tipi, no? Posa cartes i quan tu vulguis digues stop. I hi ha espectadors que no diuen stop. Però és com... I al final, amb aquesta expressió estàs donant a entendre, va, para allà, no? D'acord? Coses d'aquest tipus són recursos que podem fer servir. I per últim, un gran consell és, quan hables, todo en ti comunica. Transmite. Los cinco puntos deben funcionar armónicamente. Magnífico, oi? Magnífic. Molt bé, fantàstic. Doncs això respecte a l'efecte, com buscar-lo, quines característiques hauria de tenir, l'espectacle, coses a tenir en compte i el tema de la comunicació. D'acord? Ho dic perquè quan acabi la jornada, d'aquí sortireu amb alguns efectes de màgia per portar l'aula. Si us heu de portar l'aula, possiblement aquests petits trucs us poden anar bé o almenys no us faran mal. Ja està, ja està bé. I després, m'he guardat la... No sé quan anem de temps, almenys tinc 15 minuts. Vale. Per parlar del contingut matemàtic, que és l'objectiu final d'aquest recurs. Fins ara tot el que he parlat és com fer un efecte de màgia, que si veieu una miqueta el que jo he fet, doncs més o menys ho podeu veure reflectit en aquest petit efecte de màgia, no? Els moviments que fem, com parlava la Bruna, els moviments, la veu, la història, com anava, etcètera, etcètera, d'acord? Però ara anirem al contingut matemàtic, és a dir, tenim això molt bé, com ho convertim en una activitat d'aula? Què poden fer els alumnes? Doncs el que hem de tenir en compte és que per aprendre un efecte de màgia, primer es fa l'efecte de màgia, després tenim la revelació, és a dir, descobrim com es fa, o ens ho expliquen, i a partir d'aquí hi ha una generalització, perquè aprens coses, aprens una tècnica o aprens una manera, i a partir d'aquí pots o generalitzar o aplicar-lo a un altre efecte de màgia o un nou efecte de màgia. La matemàtica, si fa o no fa, grosso modo, òbviament, funciona més o menys igual. És a dir, nosaltres proposem una activitat, una situació d'aprenentatge, un problema, una activitat, i a partir d'aquí investiguem, mirem, resolem el problema, i això em fa aprendre algunes tècniques, algunes coses, per poder resoldre, generalitzar i resoldre els problemes o crear-ne de nous, que és la idea. Molt bé, en aquest exemple ja us aniré desgranant què és el que ha funcionat. Important tenir en compte de, torno a repetir, que l'alumnat, i això ara ja parlo de l'alumnat, ha de practicar l'efecte, és a dir, és important també que l'alumnat aprengui com es fa l'efecte de màgia, perquè és com un regal per ells, d'acord? És un regal i a més és el que em permetrà que vagi mirant el que està passant, d'acord? Llavors han de practicar.
Llavors, jo el primer que aconsello és que ensenyar-los com es fa el fet. Molt bé, aquest d'aquí. Algú té idea de per on va? No. En realitat us he enganyat a totes i a tots. Bé, va, la matemàtica que hi ha està basada en el punt fix. És a dir, hi ha una carta, hi ha nou cartes. Hi ha una carta que no canvia mai de posició. Quina penseu que pot ser? Hi ha nou cartes, anem llarrejant, hi ha una que no s'ha mogut en tot el cas. I per aquí anaven les meves preguntes. Ja? Algú té una idea? Podeu parlar. La de baix. La 5 perquè estic mal. Podria ser la de baix? La de baix, si jo, per exemple, quan ha dit, no sé, la primera paraula d'una revolucionària, secundària, platja, no sé, alguna paraula, si poso platja i la resta va a sobre, la de baix, sí que s'està movent, no? Alguna? La 5. La que està al mig. La que està al mig és la 5. És la que no es mourà, perquè si jo vaig lletrejant lletres, a la que passo de 5, doncs queda 5. Penseu tranquil·lament, això és una... Vale? Clar, hem d'anar en compte de lletrejar paraules de més de 5 lletres. I ara entendreu les preguntes que jo em vaig fer a l'alumne. Per exemple, li he preguntat, primària o secundària? M'és igual perquè té més de 5 lletres. Quin un dos punt té? M'és igual, només hi ha un, que és el lleó. Ja tenia plan B. I és A, lleó, igual que jo, de juliol o d'agost. Juliol o agost. Hem de buscar aquestes cosetes. Això n'hi practicar, mira bé. D'acord? Després també li he fet la pregunta de el gelat. Penseu en els gustos del gelat. A no ser que diguin nata, que és molt raro que algú li agradi la nata, la resta té més de 5 lletres. Després m'he preguntat el dia de la setmana. Tots tenen més de 5 lletres. D'acord? Platja, li he dit platja, muntanya, ciutat. Enteneu? Però tot això entrava dins del guió que jo m'havia muntat. Llavors anava molt bé, anava com dient, ah, doncs m'hi podem preguntar això, per exemple. Sí. Després li he dit, ah, però s'ha quedat igual, perquè xocolata són totes les lletres, que són 9, no? I li va, vols un altre gust? Sí, la brusa, doncs fer-ho, la brusa, és igual. I això dona aquesta llibertat de dir, ostres, vale? I queda molt bé, en aquest efecte. Veieu? Si la matemàtica final que hi ha aquí és un fix i lletrejar paraules per més de 5 lletres. D'acord? Ja està. La resta va sol. Al final, si queda la cinquena, quan dic ma, ma, quanta gent es té ma, ma. Ja està. D'acord? Però ara hi ha hagut un momentet que li has dit sí o no? Sí. Ara després ho explico. Però va. Molt bé, anem. Llavors, això com podem portar l'aula, de quines maneres convertim això en una activitat? Doncs bé, important fer preguntes que diem catalitzadores o desbloquejadores. A vegades no és fàcil que ells sols i soles descobreixin el truc, llavors és important anar-los guiant de manera que puguin descobrir-lo. És millor que ho puguin descobrir que no explicar-ho com estic fent jo ara. Llavors, anar guiant-los de manera que puguin fer això, amb preguntes, intentar fer preguntes sempre. Vale? I al final també us recomano que un cop s'ha acabat l'activitat, creïn el seu propi efecte de màgia. És a dir, que tinguin un espai perquè facin el seu propi guió, adaptin el que han après a un efecte de màgia i intentar que no sigui el mateix que heu fet vosaltres, de manera que potenciem aquesta creativitat, i ho puguin exposar doncs, amb els pares, o amb la família, o davant de classe, o en un vídeo gravat si ja l'hem una mica més tímida, i exposar-ho és maquíssim, d'acord? És molt xul. Molt bé. Doncs mireu, aquest en concret. Jo ho he relacionat amb una activitat matemàtica que és amb estadística, de fet. D'acord? Fixeu-vos que moltes vegades, encara que no estigui directament relacionat l'efecte de màgia o el principi matemàtic amb l'efecte, sí que podem establir connexions amb altres disciplines de matemàtiques per aprofitar i treballar altres coses. I ara entendreu per què no de l'estadística. Mireu, aquest efecte jo l'he anomenat digue'm la teva carta, està basat
La base d'origen d'aquest efecte és d'un art americà, que es diu Jim Steinmeier, que es diu Les 9 cartes de Jim Steinmeier, que era una cosa molt bàsica, molt bàsica. Era senzillament dir la carta i la carta sortia. Ja està. Jo, clar, vaig estudiar i vaig dir, ostres, però això permet moltes més coses, molt més xul, no? Jo crec que aquest resultat final, sense menys crear Jim Steinmeier, crec que queda molt millor que l'efecte original, eh? Molt bé, doncs mireu, jo aquí el que proposo és fer una taula amb els passos a seguir. I ara entendreu el que ha preguntat el Ferran abans, el tema del sí i no. Vale? Fixeu-vos, al principi, això ho hauríem de fer els alumnes, eh? Llavors, la idea és repetir l'efecte de la màgia. Llavors, jo he donat 9 cartes i hem fet 3 piles. D'acord? Vale. Llavors, ha mirat la de sota, la podem posar a l'inrevés perquè així la tenim detectada, ha posat aquesta pila a sobre de qualsevol altra i tot a sobre del que quedava. Llavors, primera pregunta. En aquest primer moment, la carta de l'espectador en quina posició està? La tercera. Vale? Omplen la taula i posen la tercera. I ara què he fet? Jo he fet un exemple que ha sigut, en sèrio, m'ha dit la cuina que havia escrit la seva carta, però ni de bon tros m'havia passat mai, eh? Tenia una possibilitat entre 50, no us ho explico en sèrio. Jo he dit el 4 de trèvols, podria haver dit l'altre, eh? Perquè necessito col·locar la carta de l'espectador a cinquena posició, que és la que no es mou. Enteneu? Com la col·loquem? Bueno, si sabem que hem de col·locar-la a la cinquena, podeu imaginar-vos maneres de fer-lo. Jo, la que em vaig imaginar és li ensenyo a l'espectador què ha de fer. D'acord? El Dani Dalkit, que és un mag reconegut, deia, si no vols amagar alguna cosa, regala-ho. Pues això. Jo li he regalat. Llavors, el 4, hi faig 4. 1, 1, 4. És igual el que de l'etregi, perquè ha de passar de 3. I ara està la tercera de sota. I ara ve la clau, que sempre m'ho comptaria, però és la clau, i és la preposició. Perquè ara farem la preposició. De. Està la tercera de sota, veieu? Quan jo faig de, de, e, si col·loco tot a sobre, en quina posició queda ara la carta? Ja està. Vale? Per això, jo la tenia a la cinquena tota l'estona i si al final l'espectador ha de fer el mateix, jo necessito treure 2 cartes. I per això li he preguntat, tu penses que això funciona? Sí o no? 2 cartes. Vale? Ara ho faré. Total, que aquests passos, quan hem fet, els alumnes ho han fet i m'han apuntat en quina posició va cada carta. Veieu les preguntes? D'acord? Llavors, jo el que vaig fer és una taula per anar fent les instruccions i ells van fent i van apuntant on està la carta. D'acord? I al final, clar, si la tinc a la cinquena posició, magma és la cinquena. Podria ser magma, m'ha vingut de conya, no? Sí? Però podria ser, normalment, jo ho faig amb la paraula màgia, que també té 5 lletres. Llavors, B i entre elles, G i entre elles, màgia, i també surt. Però pot ser qualsevol. M'ha vingut molt bé la Bruna perquè té 5 lletres. I li podria dir, home, Bruna, el seu nom i treu la seva carta, que també hagués estat maco, oi que sí? Llavors, podria aprofitar aquestes coses. És important també, aquest matí quan pensava, dic, ostres, si trec una persona i es diu Anna, no me vale. Enteneu? O Joan, o no sé. Llavors, el primer que he fet és preguntar-li el nom. No sé si us heu fixat. Perquè volia saber si podia entrellar-lo o no. D'acord? Llavors, si és més de 5, que la probabilitat és molt alta, ja us ho dic, reviseu els noms. Vale? Que és una bona activitat. Molt bé, doncs ja està. Llavors, els alumnes van a això i descobreixen on està el punt. I a partir d'aquí, vale, ho practiquen, ho aprenen, ja saben com està, però jo vull anar més enllà. Vull ensenyar matemàtiques. I a partir d'aquí, comencem a fer preguntes. Per exemple, fixeu-vos l'última pregunta aquí, d'acord? ¿Vale? I ara comencem a fer preguntes. Per exemple, s'ha entès, no? L'efecte s'ha entès, més o menys. Grosso modo, si després teniu dubtes, al Café Màgic ho podem acabar de concretar, d'acord? ¿Vale? Estic anant molt ràpid perquè tenia per 12 minuts, em queden 5. Vale. Més de 5? Va, vaig ràpid per... 15? Va. 10.
Voy a opinión. Vale. Llavors, primer, es podria fer, llavors comencem a fer preguntes de les solucions dures de la matemàtica. Es podria fer aquest efecte amb 8 cartes? I en 10? Amb 45. Pensem. Vale. Amb quin nombre d'això? On hauríem de col·locar les cartes de l'espectador si hi hagués 7 cartes? Ho volíem fer amb 7 cartes. On hauríem de col·locar la carta de l'espectador? Hi ha 47 cartes. Hi ha N cartes. Generalitzem. De manera que, clar, jo he fet això amb paraules, però per exemple es podria fer, no sé, ho invento, amb 21 cartes, hauríem de, la carta hauria d'estar a la posició número 11 i hauríem de lletrejar coses de més de 11. No sé, si vaig a un congrés de la farmacologia, ja tinc jo, podem lletrejar farmes de més de 11 sols. D'acord? Vale. Més coses. Es podria fer ser igual a la llei espanyola? Quina pregunta més interessant? No? Perquè clar, jo el primer que faig és lletrejar la carta per col·locar la cinquena. Amb les cartes de la baralla espanyola es podria fer? Bona pregunta. Investiguem, mirem, contem, a veure què passa, què no passa, etcètera, etcètera. Després, mireu l'última pregunta. Aquest efecte de màgia es basa en un concepte matemàtic que es diu punt fix. Podries imaginar d'acabar? Encara que no tinguis ni idea de què va això, i què li diria aquest teorema del punt fix? Vale? Fem pensar, podem investigar, també diu l'alumnat, de què va això del punt fix. I sabeu quantes coses. Però encara més. I jo ho lligo amb una connexió amb estadística. Mireu, aquest efecte està basat en el tema de lletrejar. El número de lletres que tenen les paraules. Estem d'acord? Vale, el primer que faig és, vale, de tota la baralla, si recordeu, jo li he fet al final a l'Anna que faci la seva carta. Vale? Llavors, l'efecte de l'any ha sigut, jo he col·locat la carta en cinquena, recullo, eh? Col·loco la carta de la Bruna en cinquena posició, li faig jugar, lletrejant coses que no es mou, i després la torno a col·locar amb el sinó en tercera posició, que és com estava al principi de tot. I ara ella pot lletrejar la seva carta. Però què hauria passat si hagués agafat, per exemple, l'as? L'as de trèvols. Clar, si és l'as de trèvols, quan fa as, no em queda la tercera per sota. Enteneu? Llavors, com m'he assegurat jo que no agafés l'as? Jo li he donat les 9 cartes i els asos els tinc aquí sota, amb el 3. Ja m'he assegurat que no agafés un as. Vale? Es podia adaptar perquè agafés un as? Sí, si et diu l'as, dius, ah, l'as, amb la L apostrofada, doncs fes L, apòstrof, A, S. Busquem maneres, d'acord, dins del guió, que em permeti arribar al final. Vale? Llavors, al final, l'efecte es passa en el número de lletres. Llavors, els hi vaig fer una taula que em comptin les lletres que té cada carta. D'acord? I amb això fem estadística. I mirem que, excepte els asos, tota la resta té més de 5. Quan més de 3, i amb el D, 5. Vale? Llavors és un efecte molt fàcil de portar a terme. Amb la baralla d'Espanyola, realment no ho he fet. Però ho podeu fer, jo crec que més o menys és molt semblant. D'acord? Molt bé. Llavors, aquí els hi faig calcular les mesures estadístiques, etcètera, etcètera. I després hi ha una activitat maquíssima. Fixeu-vos que hem dit que les lletres, o sigui, les paraules que jo li dic a la persona de tenir més de 5 lletres. Pregunta, penseu que en un idioma nostre hi ha moltes paraules que compleixin això? Sí, és difícil aconseguir això. No ho he trobat pel català. Si ho trobeu, m'ho dieu. Ho he trobat pel castellà. I en el castellà sí que està fet aquesta estadística. I fixeu-vos. Resulta que... ara no ho veig bé. Això és una lletra, dos, tres,
allà tenen 5 més lletres, amb la qual cosa em podeu preguntar quasi qualsevol cosa. No? En català no ho he fet, però sí que és veritat que almenys en la baralla les lletres les tendim a cortar una mica, a tallar una miqueta. Llavors són una mica més curtes. Però no tinc aquesta estadística, amb la qual cosa tenim un fantàstic treball de recerca, vale? Que podeu aprofitar i així adoneu aquesta informació, perquè no la tinc. I ara sí que hem treballat a partir d'aquest gràfic, que és molt interessant. Llavors, quina és la probabilitat que dient una paraula d'atzar tingui més de 5 lletres? D'acord? O preguntar sobre gràfics estadístics. Vale. Després, també es pot comentar què passa en anglès. Perquè de fet ho tindràs en anglès. Jo ho vaig adaptar al català, bueno, al castellà i al català. L'adaptació aquesta és meva, però l'original de Jim Stein Mayer és en anglès. En anglès. I en anglès, les sí que funciona. Perquè és ells, ace. I té tres lletres, que és el que necessito per col·locar-lo a la cinquena. Llavors, en anglès funcionen totes les cartes. Però vaig veure que en català no. Llavors vaig haver d'apartar les altres. En castellà tampoc, perquè és as. Es pot fer la trampa en castellà perquè es pot dir uno. I uno sí que en té tres. D'acord? Vale. I després faig una pregunta al final també, així, a modus d'activitat, i és, col·loca 6 cartes de la baralla, de manera que en lletrejar una carta d'aquestes 6 aparegui en aquella posició. Entén la idea? És a dir, li faig als alumnes que agafin 6 cartes, les col·loquin en unes posicions de manera que, si l'espectador lletreja aquella carta, apareix. Guapo, oi? Perquè podríem, això dona per un efecte de màgia, que lligat amb el que dic, mira, si lletres una carta, la baralla te la troba. Per exemple, d'aquestes 6 cartes, quina vols? Aquesta, doncs digue-li, pum, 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 i surt. Mira, digue-li una altra, pum, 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 i surt. Ostres, és un efecte de màgia guapíssim. I és una activitat molt interessant, perquè hem de comptar les lletres, hem de veure les estadístiques, etc. Molt bé, doncs això són... Això és un exemple de com, a partir d'un efecte de màgia, que té cert impacte màgic, descobrim on està la base matemàtica, i a partir d'aquí també podem aprofitar per connectar amb alguns sabers o amb algun contingut matemàtic que ens pugui interessar. En aquest cas, gran part del contingut matemàtic que jo treballo amb això és l'estadística de primer d'ESO, segurament, segon d'ESO, vale? I crec que és una activitat molt maca per portar en un parell de sessions de classe, i tenir una situació d'aprenentatge molt xula, d'acord? I podeu fer-vos un bagatge això de 4 o 5 efectes de màgia per treballar diferents conceptes, d'acord? Doncs una mica això és el que us volia dir, m'he ajustat el test, que anava patint, d'acord? He anat una mica ràpid al principi, en tot cas, si teniu algun dubte, m'ho pregunteu ara, no sé si hi ha temps, i si no, ens anem veient en tota la jornada, i espero que us hagi servit alguna cosa, d'acord? I us hagi agafat algunes idees per el que vindrà. Que el que vindrà ja és... Això és la... Això ara venen les funcions. Després vindrà el magma. D'acord? És vindrà. D'acord? I tenir en compte aquestes cosetes d'aquesta xerrada, perquè crec que són continguts que aniran sortint al llarg de tot el matí. D'acord? I res. Moltíssimes gràcies. Amb les il·lusions màgiques. Les il·lusions màgiques són petits efectes de màgia que faran mas de molt alt nivell, però no ens explicaran on està el truc, sinó que això ho farem a la tarda i en els tallers de cadascú de les il·lusions. Que ara passem, no sabeu qui som. Sorpresa. És que és sorpresa. És el guai. Gràcies. Deixo aquí les baralles pels que han de fer màgia. Deixo aquí el tapet, les baralles i totes les coses per si ho voleu. D'acord? Crec que això. Gràcies.